Com que som el casquet polar, posem-nos el casc i recapitulem. Bona idea, Don. Ei. ¿Qué es ese ánimo? No, gira, no molesti, home. Que faig la meva mirada. Para que somos pobres y que sisplau una ayudita. Toma uno. Hola, som Forja. Fem que s'acabi. De moment tot va malament. Sóc una mica més avall. Toca el bàsil. Va, Marc, fora, vinga. Ara, silenci. Vale. Toma dos. Bravo. Tu ensenyes pels sotets? Això no ho fem. Ni ho facin ni ho posin. Les portes coses són molt macos. Toma, tres! Potser diria el toma 4, no? Sí. És l'anem per la 4, sí, crec que sí. Que oferim català. Vale. Un acord del català. Presa número 4. Hola, som Forja. I portem... Ni no feia riure, tio. ¿Por qué se ríen ustedes? Toma, 5! Hola, som Forja i portem en actiu des del... No, no és això. Toma, 6! Hola! Això serà molt divertit! Quina toma anàvem? 7. 7, vale. Toma, 7! Vinga, toma, 8! Hola a tots! Som Forja i fem folk metal en català. No riguis, desgraciat. Així no hi ha manera que surtin les tomes. Però tu l'has intentat, però no ha colat. Hola, tots! Vinga, anem al camping! Vinga! Bueno, i des de llavors, bueno, hem estat preparant el nostre... Toma, 10! Jo, però ara m'he vist sortint bé. Faig així molt... No vull sortir, tio. Bueno, això, que des de llavors hem estat preparant uns temes... Propietat. A veure... Pressa, 10! Res del que deia aquí, però bueno... És bona! Fet és el primer amb les grans cròniques que narra la vida i gestes del rei Jaume I. I nosaltres ho hem volgut explicar de la nostra manera, com millor sabem fer. Les grans cròniques. Pressa, 14! Allà... 15! Pressa, 15! Explicar a la nostra manera. Ara m'agrada! Menos mal! Presa 22, el dia que la sosa perd els calçotets. A veure, se m'ha apagat. Ni el següent! I aquí tot em pateix. A mi m'hi agradarà alguna. Hola, som Forja i busquem diners perquè som pobres. Ale, adeu. Això he de dir, això és molt passatero. No volem demanar una finançació total, encara que l'ajuda sempre és benvinguda. I per això hem decidit posar-nos un objectiu. Igualment està, que ho estàs fent molt de teletienta, eh? 28. Ei, és molt divertit això. L'identitat només és una part del cost total. La meva il·lusió! M'ha quedat massa... Part per mà. M'ha quedat massa d'això. Amb il·lusió. Ja, però és que a mi també em fa gràcia. Va, presa 36, el dia que el Marc es va tornar un tomàquet. Endavant! Sembla... Vam acabar! Vam acabar! Aquesta quantitat només és una part del cost total del projecte, però serà una gran ajuda i així podrem fer... Així què podrem fer? Aquesta és la gran pregunta. Aquesta quantitat és només una part del cost total del projecte, però que ens ajudarà molt. Per què ens ajudarà molt? És una gran ajuda per nosaltres per fer un treball de gran qualitat, clar, és veritat. Presa 41, Pearl Harbor. Aquesta quantitat és només una part del cost total del projecte, però serà una gran ajuda per nosaltres per tal de poder fer el nostre treball amb la major qualitat possible, no en dubtis. Vas a flipar, palau! Aquesta és curta, Nil, la podries fer tu? Sí, va. Cabron. Presa 42, Midway. Per això, tots els diners aniran destinats a la producció del CD. Sí? No, no sabia. Presa 44, Normandia. Per això, tots els diners aniran destinats d'una manera d'alt... Presa 45, Marc, deixa't els teus collons i toca els teus.
Va, va, sisplau. Presa 48. Aquí et deixem una petita mostra del que volem dur a terme. Ai, no, és que això, és que m'ha ser repetit. Tio! Preda 50... I recorda, pot ser més de nosaltres a les xarxes socials. Pots ser una mica més lent. Preda 59, ens anem als 60. I recorda... Un moment, ara no, que està. Efectivament, ens anem als 60. Preda 60. I recorda, pots seguir-nos a les xarxes socials com Facebook, Twitter, MySpace, Messenger. Fotolog, Messenger, Yahoo.es, Gmail, la podeu enviar amb dos coloms missatgers. Correu convencional. Vale. Exacte. Pots gravar la bona. Tio, aquesta era bona. No tenim MySpace. Amb Facebook, Twitter i Instagram. Has parlat de la nostra web abans? No, la web no. Joder, tio, per què em mato ja a fer una web nova? Torna-ho a gravar. Això una deia. A la teva frase. És que no ho ha llegit en cap moment. Bueno, maco. Maco perquè sí, sí. Oh, nen, és allò. És així, ah, dic que és nova? No, ja quan es fiquin ja... No, però dic, bueno, recordeu que tenim una pàgina web nova que mola molt i estem a les xarxes socials com Facebook, Instagram i Twitter. Gràcies pel teu temps. Esperem que ens puguem veure aviat, vale? I ja ens anem als 34. Vinga, va, vinga. Som-hi, let's go. Fins aviat! Petons! Vale, ja està. Adéu, és bona! I ara anem a assajar. Com podem fer servir el que hem après avui a la vida quotidiana? Ja ho sé, podríem. No. Esclar que podríem. No. Però sempre podríem. No. Tens raó, no tenim vida quotidiana. Ja ho sé. Digues adéu.